Ja sé que no m'ho diràs, però no sé si teniu en ment una altra venda, perquè se parlava també de l'interès del Milan per Samu. Una altra cosa no és els diners que tinga el Milan o no, però no sé si teniu en ment això, una altra venda. Si el Milan té interès, no ho sé. Si l'interès és paregut a quan va vindre a fitxar a Matteo Musacchio i que va vindre el senyor Pesquera Galiani, que dia no soldi, pues si no soldi, fideuà a casa.